Avui a la butaca ens acompanya en Blai Vilalta. El coneixereu per ser molt actiu a les xarxes socials, però sobretot per la jugateria i la perfumeria Vilalta. Bona tarda, Blai, gràcies. Bona tarda i gràcies a vosaltres. La primera pregunta és obligada. T'està funcionant això de tirar-te a la piscina i ser tan actiu a les xarxes socials? Doncs sí, a part que ens ho passem molt bé i em fa molta il·lusió, els productes que anem ensenyant van sortint bastant bé. A part, alguns majoristes ens han fet algun regal per ensenyar els seus productes i estem bastant contents. Perquè a part de tenir visualitzacions, el que teniu és més gent que us ve a la botiga? Sí, venen més gent. Per exemple, amb aquell que vam fer del Selfos, que va veure moltíssima gent, aquest ha vingut gent, perquè com que explicaven també allò dels vals, de descompte, també, mira, que al Vilalta ho tenen, també venien. Vosaltres feu un servei a la ciutat, és un servei que ja funciona molts anys com a comerç. Ens pots explicar així breument quins són els orígens de la botiga? Doncs sí, del 1963 va obrir la meva mare, perquè no treballava i al principi no venien nens i van obrir la botiga. Després ja va venir el meu germà, va haver-hi que agradar més feina i el meu pare va anar a ajudar-la. I d'ençà ara, i els anys que has estat tu a la botiga, com han canviat els hàbits de compra a nivell de ciutat? Han canviat bastant, perquè primer valorava més el negoci de proximitat. Jo me'n recordo que venia del col·le, deixava la motxilla i ajudava i, per exemple, per Nadal estava només jo pràcticament per pujar i baixar paquets. Ara, en canvi, després va venir les grans superfícies, que va ser un cop fort, i després els grans per internet, a l'Amazon i tot això, que també va ser un gran cop. I la gent cada vegada té més tendència de comprar per internet o anar a llocs que són molt grans i que hi ha molt per triar. I llavors, com lluiteu o com es pot lluitar a nivell comercial contra aquestes grans superfícies o aquests monstres d'internet? S'ha d'innovar, que a vegades hi ha molts comerciants que pensen que innovar és gastar-se diners, però a vegades no fa falta gastar-se gaires diners. És pensar què pots oferir de més al teu client. S'ha de tenir en compte que nosaltres també tenim armes que ells no poden oferir. Un bon servei, un bon assessorament, la proximitat, donar un bon consell, tot això també s'avalora. Perquè vosaltres, a part de donar-vos a conèixer a nivell de xarxes, us heu plantejat també utilitzar-les per vendre el producte? Sí, ara hem entrat a la plataforma del Cricat, de Rubí, i hem ficat uns quants productes per vendre. I a veure com en funcionarà. És complicat, perquè normalment tots els comerciants tenen un marge petit. Si vols tenir els mateixos preus que tenen les grans superfícies i així, el marge és ajustat. I llavors, clar, el tema de comissions i tot això està complicat. I per això s'ha de buscar que surti bé de preu i no sempre és fàcil. Perquè en alguns indrets de Catalunya s'està parlant del marketplace a nivell català, que permetria potser a la gent que compra a través de l'internet i les xarxes, perquè això més o menys ho hem fet tots alguna vegada, no? Tots hem pecat d'aquesta manera d'actuar. Creus que podria ser una bona opció aquesta, no tant a nivell local sinó més a nivell global de Catalunya? Bé, jo penso que sí, pot anar bé, però hem de tindre clar quina és la nostra identitat, el que sempre hem tingut, que és el comerç de proximitat. Som el veí de baix, el que et donarà el consell i que saps que no t'enganyarà. I això, l'altre està bé, que es reforcem i que tirem per aquestes vies, està molt bé. Però no hem de perdre la nostra manera de fer i el que som. Perquè el comerç és vida, el comerç és seguretat, el comerç és proximitat, no? El comerç és això, parlar amb el veí de baix o de dalt que deies abans. A nivell comercial, a nivell de comerç, què creus que li falta a Rubí o li manca a Rubí que hauríem de fer a nivell de política de comerç? Doncs jo el que seria molt important és que fessi el tema del pàrquing, segur que sabies que no era dir això.
El tema del pàrquing és molt important, perquè no només ha d'haver-hi pàrquing, sinó ha d'haver-hi bon pàrquing, places reals de pàrquing. Els comerciants diem una frase molt que diuen que lo difícil fàcil i lo fàcil més fàcil encara. I, per exemple, quan vas a una gran superfície no és que hi hagi pàrquing, a més, és que és fàcil aparcar i és gratuït i pots estar el temps que vulguis. I això és el que li faltaria a Rubí, que sigui fàcil venir, per les urbanitzacions sobretot, que acaben una mica més lluny, i fàcil aparcar, i trobar aparcament ràpid i còmode i fàcil. Una de les coses que ha fet aquest confinament municipal és descobrir per molta gent Rubí i les botigues. Has notat aquest canvi o gent que no et coneixia o persones que no coneixien la realitat comercial de la ciutat, de Rubí? Sí, jo penso que hi ha per molta gent la tendència d'agafar el cotxe i marxar i pot ser que ja comenci a haver-hi gent que vingui cap aquí. Es tindria que treballar això. Molt bé, doncs gràcies Blai per aquests minutets de conversa. La veritat és que és el que parlaves tu, jo he anat a comprar al teu establiment i la veritat és que l'atenció és fantàstica, és el que tu dius de la proximitat, la seguretat, i us animo a utilitzar i a fer servir el nostre comerç, que és molt variat i de qualitat. Gràcies, Blai. Gràcies a vosaltres. Adéu.